Soc el Pau i soc soci de Bacus. Gràcies als descomptes en entrades i avantatges del carnet de soci a Bacus, cada mes fem una activitat diferent en família. Cinema, teatre, música, museus... I pels més petits també hi ha activitats gratuïtes durant tot el curs. Podem gaudir de la cultura tots junts a un preu més econòmic i amb noves propostes cada setmana. Tenim l'agenda plena!